Hi havia una vegada una xiqueta que es deia Anna, que vivia en un xicotet poble de València. Aquella setmana, la d'Anna, una gran tempesta, havia golpejat la regió amb força, però Anna quasi no se n'havia adonat. Sa casa estava en una zona alta i protegida, i malgrat la pluja incessant i el vent que udolava, ella i la seva família estaven segures. Un dia, la mare d'Anna li va explicar que la seva amiga Sofia havia perdut la casa i, el més trist de tot, el seu pare, durant la tempesta. Quan Anna va arribar per a visitar-la, es va trobar a Sofia en un estat que mai havia vist abans. Estava asseguda al sofà vell que havien pogut salvar de casa seva, amb els ulls perduts, com si no poguera veure més enllà de la tristesa que la cobria. Sofia ja no era la xiqueta riallera que Anna coneixia. No tenia ganes de parlar ni de jugar. Estava apagada, com si el món s'haguera enfosquit. No tenia forces per alçar-se ni per eixir a l'aire lliure. Quan Anna li parlava, Sofia només assentia amb el cap o li dedicava un lleuger somriure trist, com si l'alegria s'haguera quedat atrapada en un rincó del seu cor. Els primers dies, Anna no sabia què fer, així que simplement s'asseia al costat de Sofia sense dir res. Al principi no era fàcil, perquè Anna sentia que no podia fer res per a canviar la situació, però va decidir quedar-se al seu costat. De vegades li donava la mà o li acariciava el braç, mostrant-li així el seu suport. Passaven les hores en silenci i Anna va començar a comprendre que, encara que no parlara, la seva presència ja era una forma d'ajuda. A poc, Anna va començar a portar-li xicotets detalls. Un dia li va dur una flor que havia trobat en el camí, un altre dia un llibre ple de dibuixos acolorits i altre dia li va regalar uns dels seus joguets favorits. Però encara que Anna volia veure un canvi en Sofia, la seva amiga continuava trista i callada, com si el dolor s'haguera apoderat d'ella. Va ser després d'unes setmanes que Sofia, per primera vegada, va agarrar la mà d'Anna amb força i li va contar un record del seu pare. Anna va escoltar-la amb atenció, sense interrompre, deixant-la que les seues paraules i les llàgrimes de Sofia eixiren lliurement. Aquell moment va ser un xicotet pas, però també una xicoteta llum en la foscor. Els dies següents, Anna continuava visitant-la i escoltant-la. Sofia va començar a parlar més sovint, a contar-li històries i a recordar moments bonics amb el seu pare. Encara no reia com abans, però la seva veu tenia un poc més de vida. Així, a poc, gràcies a la presència constant i sincera d'Anna, Sofia va anar trobant una mica de pau enmig de la tristesa. Anna va aprendre que de vegades no es tracta de dir paraules màgiques o de fer que l'altra persona oblidi el seu dolor. Es tracta simplement d'estar allà, de ser una presència que dona suport i calidesa quan tot sembla fosc.